Home, què ens passa pel cap? Que hem de guanyar perquè sobretot a casa estem fallant de casa. A fora no puc dir el mateix perquè és difícil treure els 3 punts a fora. El partit de Vigo, el darrer, va ser complicat i ells van estar més encertats que nosaltres de cara a porteria, això va decidir el partit. Però a casa sí que hem fet més mèrits del que hem aconseguit. Per tant, hem d'intentar seguir aquesta línia a casa per a obtenir bons resultats. Hem de ser conscients de que queda molt, però també de que la situació és força complicada. Hem d'anar sumant de 3 en 3 i ara ens venen un parell de partits contra equips importants de la categoria. I bé, però ara mateix no hem de mirar el nom del rival, sinó que hem d'anar pels 3 punts. Home, el que esperem tots és que estiguin nosaltres, que estiguin donant suport perquè el necessitem i que sàpiguen que nosaltres farem tot el possible, que ho donarem tot, independentment de si al final obtenim els 3 punts o no, l'equip ho donarà tot.